Aquesta setmana s'ha celebrat la primera reunió de treball per elaborar un pla comarcal LGTB en què va participar la persona que l'ha d'elaborar i els membres de la taula, una taula que ha de ser el grup motor. A partir d'aquí, la voluntat és implicar ajuntaments i altres persones. Des del Consorci de Benestar Social agraeixen el suport que han rebut del Departament de Treball i Afers Socials. Ja fa temps que vam constituir una taula a diferents professionals que treballem amb temes LGTB com un tema transversal, però també vam localitzar algunes persones del mateix col·lectiu amb moltes ganes de fer coses. I bueno, hem tingut també la sort que a través del suport del Departament de Treball i Afers Socials hem tingut una petita aportació econòmica per realitzar un pla comarcal LGTB i hem començat a treballar. Visibilitzar, sensibilitzar per la inclusió de la diversitat. Aquests són els objectius a què es volen arribar a través d'aquest pla d'àmbit comarcal. Visibilitzar que hi ha persones del col·lectiu, sensibilitzar doncs, a la població, perquè, bueno, com ja sabeu, des del Consorci treballem sempre amb tot allò que té a veure amb la inclusió de la diversitat. I, per tant, aquest és un exemple més d'aquesta aposta que vam començar. Tot i que tenen sobre la taula diferents idees, encara és massa d'hora per parlar d'accions concretes. Ara bé, la intenció és anar més enllà del simple compliment de la normativa i d'accions simbòliques que s'han fet fins ara.